introduir el Sergi dins del concert, el que farà és dirigir la primera sardana, que es titula Splash, i amb tots vosaltres, amb tots vostès, amb tota la gent que esteu aquí, i Splash, vale? Que ho passeu molt bé.
la veritat és que quan en Sergi ens va proposar totes aquestes sardanes, perquè la tria és d'ell, és absolutament d'ell, va fer tota una tria excel·lent. Nosaltres vam dir, ens vam quedar parats de lo meravelloses que eren les peces que havia triat el Sergi. Vull dir que realment el seu bon gust i les ganes que teníem d'abordar aquest concert eren excel·lents, perquè precisament hi ha hagut una tria meravellosa, excel·lent. I una mica us diré el que s'ha estat interpretant. La primera sardana de totes que he dirigit jo era Esplais, com ha dit el Flavià, de Joaquim Serra, el gran mestre, el gran pare de la sardana culta. Era una de les sardanes, una de les representatives, potser no de les més conegudes. I la segona sardana, la primera que ha dirigit el Sergi, era una sardana que podríem dir era una sardana requiem. El seu autor és Valentí Miseracs. Mossèn Valentí Miseracs, no sé si alguns de vosaltres coneixen, Sant Martí de ses Gaioles, vull dir bé, sí? Però que fa molts anys que és a Roma, al Vaticà, vaja, concretament, i ha estat fins i tot director de l'Institut Pontifici. És un gran compositor, potser no massa conegut amb alguns aquí, ja es coneix molt més a Itàlia que no pas aquí, però és un gran català. I aquesta sardana la va fer per un conegut proper, una persona molt propera, jove, que es va morir, que es deia Gerard. Aleshores, amb molt de dolor, va fer aquesta excel·lent sardana, una de les més meravelloses que s'han fet. Ja ho heu vist, d'un caràcter absolutament simfònic i que denota el dolor de la pèrdua. I la sardana que acabem de sentir també ha estat una sardana clàssica, bé, també no, diguem-ne que, com la primera, és una sardana clàssica, era l'Estiuet de Sant Martí, oi? D'Agustí Borgunyó, una persona que va estar a l'exili durant molts anys, a Amèrica concretament, i va fer la major part de la seva obra lluny de la nostra terra, però unes excel·lents sardanes, i aquesta que hem pogut sentir, un caràcter simfònic també molt gran. A continuació, ja passarem a una part una mica més popular. Aquestes fins ara eren, diguem-ne, de dimensió simfònica, passarem una mica més popular. A continuació, una de les sardanes que potser molts de vostès han ballat, es diu Dubte, i és del Manel Saderra i Puigferrer, el gran autor, l'autor de Somni i tantes altres sardanes que ens hem delit als carrers. I a continuació, després de Dubte, els oferiríem el Despertar. En tornaríem enrere, aniríem a Josep Serra i Bonal. Així com la primera sardana era de Joaquim Serra i Coromines, fill de Josep Serra i Bonal, després en faríem una, ens aniríem ja cap a, diguem-ne, a finals del segle XIX, amb una sardana d'aquestes clàssiques, fresca, d'aquest autor que es considera un dels pares de la sardana culta. Així per tots vostès, a continuació, Dubte, de Manel Saderra i Puigferrer, i El despertar d'un somni, de Josep Serra i Bonal. Moltes gràcies. Amb tots vostès,
Bé, es deia el despertar d'un somni i aleshores ara s'estila, mentre es toca moltes vegades es fan representacions teatrals, doncs per tant era com un despertar d'un somni, això que ens ha passat, i un aplaudiment per tots una altra vegada, perquè bé, a continuació d'aquest meravellós repertori i tria que ens ha fet el Sergi, ve una sardana que justament aquesta tarda he parlat amb el seu autor i m'ha dit, si la vaig fer fa 35 anys. Doncs mira, és feta de fa 35 anys. És una sardana meravellosa. En lloc de ser no és una sardana de bellesa, sinó que és una sardana de joventut. La va fer quan tenia 21 anys. És una meravella, és una joia de sardana. Em refereixo a un Francesc Cassú, director de la Principal de la Bisbal, potser molts el coneixeu, que és una de les primeres joies, no és la primera sardana que va fer, però sí que recordo que va obtenir algun premi, ara francament no me'n recordo quin, però sí que, i tots els que en aquell moment vivíem a Girona, perquè vivíem allà, vivíem a Girona, doncs ens en vam adonar de la valor d'aquell nen, perquè era un nen, era el nostre company d'estudis. La sardana és de nit al pont de Sant Agustí i us recomano que l'escolteu molt atentament. És una delícia. Després d'aquesta sardana tornarem a Joaquim Serra, el pare de la sardana, l'autor amb el qual hem començat, i en lloc d'una sardana els oferirem una glossa. El Sergi també ha volgut oferir-nos o dirigir-nos una glossa, i penso que molt bé. Una glossa és una obra que no és una sardana, sinó que es basa en una melodia popular, en aquest cas la melodia d'en Pere Gallerí, de la cançó popular en Pere Gallerí, i en fa una mica de recreació, una mica de variacions, diguem. Una glossa és una mica un treball sobre aquella melodia. Aleshores, el Sergi es dirigirà en Pere Gallerí de Joaquim Serra. I finalment s'acabarà, li haig d'agrair molt i molt i molt i molt, Sergi, que també ha volgut incloure en aquest programa una sardana meva, que li agraeixo molt i molt. També és una sardana de joventut i es diu De Casa Estant. Per què la vaig fer? De Casa Estant. Ara que es porta tant això de dir jo treballo online. Ostres, treballo de casa estant, no? Acostumem-nos a dir que treballo de casa estant.
tant és online, de casa està. Reivindiquem aquestes expressions ben nostres. Moltes gràcies, endavant Sergi, i en Sergi ens acabarà d'oferir un concert ben premiat. Moltes gràcies.
Thank you.
A tots vostès la posicionen molt. Bé, ja havíem quedat que em donaria la batuta per ara fer un contrapunt, diguem-ne, al concert, el meravellós concert que ens ha ofert ell mateix, perquè, insisteixo, la tria ha estat del mateix Sergi. No voldríem abandonar aquest concert sense fer un petit homenatge a una persona que ens ha deixat molt recentment i ens ha deixat molt, la seva pèrdua ens ha deixat molt tocats perquè ha estat molt important per nosaltres, ha estat una persona molt significativa dins el camp de la música del Cobla i en particular la Bellpuig Cobla li deu un important impuls en els seus inicis, sobretot. Bé, inicis no, entre la direcció del Josep Maria Bernat i la meva, doncs aquesta persona va tenir una influència important. Em refereixo, suposo que molts ja ho deveu pensar, al Jesús Ventura i Bernet que ens va deixar fa ben poc, el passat 18 de maig. Aleshores li volem fer un petit homenatge amb una sardana d'ella, una sardana d'ell, una sardana molt preuada que ens agrada molt tocar i que ens emociona molt, és Violetes. Per tots vostès, Violetes de Jesús Ventura i Bernet, i a la seva memòria.
Sergi, aquesta sorpresa no te l'esperes, la que vindrà ara. Ara tocarem una sardana que es diu... Tocarem una sardana que es diu Mr. Invictus i el gat pelat. L'autor de la qual... Jo no sé la història, però una mica ens en farà 5 cèntims l'autor. Bé, bueno, la idea és que avui fos un dia que recordés durant molt temps. Sergi? Per tu. I a gràcies.
Moltíssimes gràcies, hem arribat al final d'aquest concert. Flavià us explicarà l'última sardana i el Flavià ens explicarà una mica. També aquest darrer any Sí, aixeca. també ens va deixar un dels pilars més importants d'aquí Verdú, el Josep Maria Castelló, i justament el Francesc va fer un parell de sardanes dedicades a ell i crec que era oportú poder-la tocar aquí i amb tots vosaltres llegats, el C. Giró, que el tenim aquí. Thank you.